El pati que volem comença a fer-se realitat. És fruit del treball en equip de tota la comunitat educativa. Famílies, professorat, PAS, monitors i sobretot l'alumnat. La primera gran experiència de participació i cocreació de l'escola. Avui comença la primera fase. Coneixem. Tots els grups de treball de la comissió coordinadora han preparat les seves eines de diagnosi. Les famílies han preparat una enquesta de diagnosi, un mur d'idees i una campanya de comunicació. El professorat, monitors i PAS també disposa de la seva pròpia enquesta, el seu mur d'idees i la confecció d'un etograma. L'alumnat també ha creat el seu propi qüestionari i el seu mur d'idees. Ara és el vostre torn. Participeu a la campanya de diagnosi. Deixeu-nos saber el que en penseu. De tot plegat n'extraurem les paraules força sobre les que muntarem la segona fase. Entre tots i totes, cocrearem el pati que volem.